vocabulari, ortografia, examen de la Junta, dobles, gent, cuina i moltes més coses en www.praticavalenciano.es. El cos humà. Cella. El cap. El cabell. El front. La boca. Les dents. Els llavis. Les genives. L'ull. Les parpelles. L'orella. El maluc. Les cames. La cara. Les galtes. La barba. La barbeta. La gola. El coll. La clenxa. La moñica o canell. La mà. El puny. Els dits.